mira, Pons, després que han agafat les fues, s'han secat, aquí tinc un exemple, que te'l vaig agafar a la tardor, que és olivó i fues, tot sol. I aquí hi ha olivó, fues i camamil·la, o sigui, hi ha combinacions, hi ha tot sol i combinacions. I aquí tens el que es diu esmatxa o pols d'uastre. A veure, jo quan vaig començar a suastre, vaig començar amb una idea com si fos el te verd mediterrani, sense taïna, perquè té moltes propietats similars en el te verd, però no té taïna. I me vaig com inspirar amb els japonesos en fer amb aquesta pols que es pot emprar en infusió o es pot emprar en menjar. Mira, a la infusió, normalment, com saps, també hi ha una dosi. Normalment sol ser un gram i mig per escudella o per got d'aigua. Aquest és nociu, no faria un efecte negatiu, però seria amargant. L'únic efecte negatiu seria si tu tinguessis la tensió molt baixa, perquè a l'uastre baixa una mica la tensió arterial, però hauries de fer 2 o 3 gots perquè te baixés molt. I bueno, és bastant fàcil, normalment agafa una tetera, primer es bull l'aigua, sempre és com se desinfecta, i quan està a 80 graus, perquè si està molt amunt, s'evaporen a principis volàtils que tenen les fues. Se posa una curadeta de les fues, s'aboca l'aigua i es deixa de 5 a 8 minuts en repòs, i després es pot prendre. Això seria la versió calenta, perquè també tenim versions ara que quan ve estiu, per exemple, que fa calor, no fa tantes ganes prendre alguna cosa calent, i en aquest cas es pot fer en fred. Hi hauria diverses maneres. Tu podies agafar una branca d'uastre seca o verda, deixar 8 hores que reposés dins la nevera, i en sol demà ho filtres i tu veus. Això seria molt senzill. Però aquí he dut un bòtil, si el veus aquest bòtil d'aquí, aquest d'aquí té un truco diferent. Mira, això és un hidrolat. Un hidrolat, tu saps que és una destil·lació. Pues van destil·lar uastre i taronja junts. I ha sortit una beguda boníssima, superdepurativa i com equilibrant del cos. I ara farem com un tipus de còctel, que serà un còctel fresc, o sigui, posarem aigua freda, això és un poc concentrat, s'ha de rebaixar un poquet. Però si vols, m'ajudes? Mira, aquí tenim un got. Molt bé. Mira, aquí he tallat un tros de llimona. Si vols decorar per fer un còctel, ho pots fer tu, si vols. Les posem aquí. Molt bé. I també tinc unes fues. Faig bé això, ho fas de dalt de tot. I ara aquí tens un brot. I això que li clava aquí, per exemple. Exacte. I amb aigua freda podríem posar aquesta beguda d'uastre, i posar, després rebaixar-la amb un pot d'aigua freda, ara durem un pot d'aigua, i mos la podem beure. Aquesta beguda seria una beguda superdepurativa, perquè una de les propietats que té l'uastre és que és cardiotònic, regula tot el que són malalties de cor, tant hipertensió com colesterol, com moltíssimes coses. També és un antioxidant molt poderós perquè té molta vitamina E. I també una de les coses importants que té, que és antiinflamatori i no és intern, perquè saps que els menjars avui en dia, la qualitat que tenen una tendència a inflamar el cos. Per tant, l'uastre el que fa és calmar aquesta inflamació. I bueno, aquí tindríem una beguda fresca per als mesos d'estiu, i si tinguéssim... No he mesurat si està forta, ho he fet així. No és amarg, té un gust com especial. Sí, però és saborós. És saborós, sí. I fa ganes de beure, i això fresquet. En fresquet és una beguda molt sana. I a més un producte de Menorca, que seria d'un uastre. Per exemple, també l'uastre, a part d'infusions, el podíem emprar en reposteria o en altres coses. Aquí hi ha la pols d'uastre que hem posat, i aquí he posat uns melindros que fan també aquí, i podíem posar damunt, si vols, un poquet de pols d'uastre, sí, perquè té molta vitamina E. O sigui, a la vegada, que té propietats també medicinals, també té propietats com a complement alimentari. Per tant, podíem posar aquesta pols, no n'hi posam molta perquè no té un gust un poc fort, perquè la pols és concentrada. Com tu comentava, costa molt la carló, i també aquesta pell que té, costa molt fer pols d'uastre. Ara t'ho anava a demanar, com ho aconsegueixes? Sí, tinc una màquina que té 2 moles, perquè no es pot fer en calent, sinó s'oxida. S'ha de fer en fred. I clar, perquè si no es faria malbé la vitamina E. S'ha de fer el més fred possible, però costa moltíssim perquè té una duresa molt forta la fua d'uastre. No emulsiona tant com altres plantes.
altres plantes en pols, tot d'una queden, se fonen dins l'aigua, però aquesta li costa un poquet. Si vols posar un pot de Posa-n'hi pols... tu, perquè jo no sé la quantitat. Vull dir... Farem amb els dits. És més humà, així. El que diuen a Moa seria floreti verd. Sí, sucre en pols verd. És floreti. Que agafes teu, aquest és el teu. I així seria una altra manera d'anar posant superaliments o plantes que tenim en els aliments. O sigui, que a la vegada que és bo, estem afegint vitamines i minerals. Què te sembla? Jo ja not que el cor me va millor i tot. Ara mos faràs una poesia i tot. Els huastres s'ho mereixen. S'ho mereixen. Perquè és un arbre emblemàtic de Menorca. Molt més que espí. Espí és mediterrani, però jo crec que Menorca, l'arbre que el defineix és l'huastre. Sí. Tant en el paisatge, no, també les barreres, tot el que se fa de l'huastre. No, exactament. I els animals també se n'aprofiten, els bens i sol mengen huastre. Clar, com a farratge. Jo ho trobo bo, m'agrada. I sobretot, si quan m'ho menja, de més, clar, veig que és una cosa saludable, encara m'ho menja amb més gana. Això és manera d'aprofitar tota la esporgada que hi ha a la marina i tenim un producte local diferent. Una manera de reciclar. I també donem importància a les nostres plantes medicinals que tenim aquí. No han de regar, o sigui, no és un cultiu, s'aprofita les podes, perquè pensa que amb la falta d'aigua que tenim aquests darrers anys és una cosa que ens hem de plantejar molt també, fer coses que siguin molt sostenibles. I l'huastre és resistent. És molt resistent. Que puc contar una anècdota? A la Figuera Verda, quan la vaig comprar, tots són huastres, és molt gran, vaig veure un huastre mesquí, però centenari, les fues mig mortes, bueno, que estava ja en el final. Vaig dir que sí. Primer li vaig explicar, perquè jo hi ratllo amb els arbres, li vaig tocar la soca, dic, mira, jo ara t'apoderé, t'ataré aquestes branques, però no és per fer-te mal, és per donar-te vida, El vaig ben podar i després, cada setmana amb 2 poals que poava, havia d'anar fora i el regava, li ratllava, dic, vinga, que mos han de fer companyia, que han de viure molt d'anys junts, tu i jo. Veguessis l'huastre, està esplendorós. Jo crec que fins i tot els arbres, jo hi ratllo amb els arbres, però els huastres en concret tenen vida interior, tenen vida i tenen sensibilitat i tot. Això és cert. Una has de venir a ajudar a fer infusions, sortiran més potentes. Ara, més poètiques segur. Molt bo, però, molt bo tot.